Per explicar el Consell per la República, comencem des del principi. La República som els ciutadans. Ciutadans i ciutadanes que compartim uns valors. Dret a l'autodeterminació, la no violència, el diàleg, la cooperació, la igualtat, la dignitat, la justícia social, la sostenibilitat i la república. Per això, el punt de partida i la font de legitimitat del Consell és el Registre Ciutadà, obert a tots els ciutadans i ciutadanes que s'hi vulguin adscriure. En ple segle XXI, la ciutadania ha de ser una decisió lliure i voluntària. Però tota aquesta gent, qui la representa? Tal i com estableix l'acord d'investidura de la 12a legislatura del Parlament de Catalunya, el Consell disposarà d'una assemblea de representants que tindrà un mínim de 100 membres i un màxim de 150. L'elecció dels membres de l'assemblea ha de respondre als principis següents. Primer, radicalitat democràtica. Una majoria dels representants seran ciutadans i ciutadanes escollits per un sistema de llistes obertes. Tindran dret de vot i a ser elegits tots els residents a Catalunya inscrits al Registre Ciutadà majors de 16 anys. Segon, vinculació amb les institucions catalanes. Una part dels representants seran diputats i diputades del Parlament de Catalunya. I una part seran regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses. Tercer, vinculació amb els ciutadans d'altres territoris de parla catalana, d'Europa i de la resta del món. Una part dels representants seran ciutadans i ciutadanes no residents a Catalunya que també podran votar i ser votats. Al Consell hi cap tothom. S'establirà també un Consell de Govern amb un mínim de 10 membres i un màxim de 20. L'Assemblea de Representants n'escollirà el president i aquest en nomenarà la resta de membres. Quan es compleixi un termini mínim de 6 mesos i màxim d'un any des de la posada en marxa del Registre Ciutadà, o bé quan el registre hagi arribat al milió d'inscrits, se celebraran les primeres eleccions a l'Assemblea de Representants. Mentrestant, hi haurà una assemblea fundacional formada pels diputats i diputades del Parlament que en vulguin formar part. I un Consell Fundacional format pel molt honorable president Carles Puigdemont, que, segons estableix l'acord d'investidura, en serà el president, els consellers i conselleres a l'exili, que vulguin formar-ne part, i altres membres que el president pugui nomenar.